Benvinguts a l'IMET, el PFI adaptat d'auxiliar de comerç i atenció al públic. Aquest és un curs que està adreçat a alumnes amb diversitat intel·lectual, adequat per treballar en comerç, però més atenent al producte, estant en magatzem, obrint caixes, ajudant a carregar, descarregar, a col·locar producte, a fer bosses, picking, etc. Això seria el que nosaltres treballaríem amb aquest curs. Si no és el teu ideal treballar en un comerç, tampoc passa res, perquè les competències de ser responsables, treballar en equip, fer les coses en qualitat, evitar els riscos, tot això ens pot servir per qualsevol treball. Aquestes 1.000 hores dels PTTs els distribuïm en 2 cursos. Durant el curs també tenim unes experiències pràctiques. Fem 180 hores en el Banc d'Aliments de Vilanova i després busquem una empresa on es fan també unes hores de pràctiques. L'horari que nosaltres fem és un horari una mica reduït, de 9:30 a 1, de dilluns a divendres en horari escolar. Quan acabem el PFI, tenim un altre projecte que es diu Trànsit per donar continuïtat al Timol. Estem parlant d'alumnes amb necessitats educatives especials en projectes que són llargs a l'hora de fer el seu trànsit amb el món laboral i, per tant, donarem continuïtat a la seva finalització. Si us agrada el món del comerç, si us agrada estar amb persones, treballar en un magatzem, reposar, us anar a comprar, el PFI adaptat és la vostra oportunitat.